Arrenquem amb aquesta masterclass, una masterclass on, en una miqueta menys d'una hora, tinc un gran repte, el repte de proporcionar-vos les directrius perquè vosaltres també pugueu exprimir aquesta plantilla de situació d'aprenentatge. I dic també perquè ja són 5 anys explicant i divulgant amb aquesta masterclass. 5 anys on cada any faig 10 edicions. Aquesta és la primera, del 2026. Per tant, ja són més de 50 edicions. I dic que tu també ho puguis exprimir perquè ja ho hem aplicat amb 5 anys consecutius oposicions i entre les millors notes de totes les especialitats. Després us ho ensenyaré, que no ho dic jo, ho diuen els propis alumnes, opositors i opositores com tu, que van anar a l'excel·lència. Ei, ja t'avanço, que si el que volies era una programació per aplicar a l'aula, aquesta no és. Aquesta no és per què? Perquè és una plantilla que va molt acorde amb els ítems del tribunal. Per l'aula, jo tinc una altra edició molt més simplificada i molt més tangible, molt més pràctica, però aquesta és la que funciona per les opos. D'acord? Per tant, si el que vols és aquella plantilla per detallar, per innovar, per destacar davant del tribunal, sí que és la teva sessió. Així que, sense més dilacions, arrenquem, perquè el meu repte és proporcionar-te una guia, un pas a pas, per exprimir aquesta gran plantilla, aquestes instruccions. I en qüestió, el meu repte és que tu, superprofe, tu o tu, puguis treure el potencial que portes dintre. És a dir, la meva idea és que et facilitar-te un document i, sobretot, una manera de fer perquè totes les teves idees, les propostes didàctiques, la teva experiència, la puguis traslladar a una plantilla superdetallada, una plantilla que connecta els elements, una plantilla que t'ajuda a desenvolupar metodologia, avaluació i inclusió, tot això connectat amb el nostre referent, connectat amb la Bíblia, amb què? Amb el currículum. I és que en qüestió m'agrada anomenar-la de 0 a 10, perquè ho repeteixo, no ho dic jo, sinó que ho diuen l'experiència d'opositores com tu i com d'altres que l'han aplicat i hem tret més d'un 10. Crec que hem tret una dotzena de 10 de diferents especialitats, però no només 10, Després veureu diferents exemples de companys i companyes, sí, que els ha funcionat molt i molt bé. Però on estem avui? Estem en una masterclass que m'agrada molt començar sempre amb una visió del que us trobareu, amb una visió reflexiva del que ve endavant. Fixeu en aquestes 3 cases de Lego, sí? Tenim una primera casa, senzilla, bàsica, que compleix una missió, que algú hi pugui viure dintre, és a dir, compleix la llei i compleix l'objectiu base. És veritat que no té grans elements ni grans aspectes decoratius, sí? Però, bueno, anem a dir que és algo correcte, no? Anem a veure aquesta segona casa de Lego, la blava. Una casa ja molt més gran, amb més bons acabats, amb més detalls, que a més aprofita amb aquest entorn privilegiat, no? Amb aquest petit jardí, amb aquests ventanals per gaudir de l'espai exterior i de la llum, sí? La zona del garatge, bueno, sense dubtes ja poden començar a veure que té més detalls que s'han tingut present, que és més completa i que va un pas més enllà al confort. Una casa que, bueno, més d'un ja li agradaria viure, i jo m'incloeixo. Però anem a la qüestió, anem a aquesta última casa, la casa de l'arbre. Una casa totalment singular i exclusiva que s'ha adaptat al seu entorn, que té en compte tots i cada un dels elements, la corriola per pujar el menjar, aquí hi ha uns prismàtics per poder gaudir de tot el paratge i dels ocells, unes taules de fusta, sí, aquí no es veu però hi ha unes canyes de pescar, és a dir, una casa única, una casa singular, una casa que va un pas més enllà cap al detall, cap a l'exclusivitat. I no la podeu veure per dintre, jo sí, perquè la vaig construir, la vaig comprar, sí, després de 4 dies de construcció, un dia us compartiré el vídeo, i alguna imatge, però és brutal, és preciosa. I dintre hi han tots i cada un dels elements. Però per què us comparteixo aquesta primera reflexió, aquestes 3 cases de Lego? Perquè fixeu-vos, m'agrada comparar-ho el que seria a la proposta del departament, el que seria el webinar que avui esteu al davant i el que seria el curs d'oposicions, al qual, si em permeteu, al final de la formació, m'agradaria compartir-vos i explicar-vos com us puc seguir ajudant. Però en qüestió, al final no només us explicaré el curs, sinó que us compartiré una plantilla que per mi és excepcional més enllà de la que avui us explicaré. És una que va un pas més enllà. Però anem en detall. Per què us dic això? El departament ja us ha compartit una plantilla, és la plantilla mare, no? Descripció, competències, tractament de les competències transversals, objectius i sabers. Sí? Com us deia, una plantilla bàsica
Sí, compleix, evidentment, compleix amb el departament, amb inspecció educativa, compleix amb un tribunal, però clar, unes oposicions no es tracta de complir, es tracta de destacar, es tracta d'innovar, es tracta d'anar un pas més enllà. Sobretot en un món on la intel·ligència artificial fa que la norma es compleixi de manera sistemàtica, qualsevol tingui una bona situació d'aprenentatge, ser exclusiu i destacar és molt més car, té un valor molt preat. I per això estic aquí, per ajudar-vos amb el pas a pas a anar un pas més enllà. A què? A connectar, sí? No només una plantilla, sinó a connectar tota la normativa que us permetrà construir cada un dels elements, sí, d'aquesta casa. Anirem un pas més enllà on cada un dels personatges que visquin en aquesta casa, és a dir, que vagin a enfrontar-se a aquesta programació, es tingui present i, sobretot, al centre. Perquè la teva assignatura no és un estanc aïllat, és una connexió que ha d'obrir i teixir vincles en totes les assignatures, a les necessitats de les famílies, de l'entorn, del context, amb els problemes socials, perquè l'educació competencial ha d'anar un pas més enllà. Però tot això, que són molts elements, us ajudaré a aterrar-ho d'una manera pràctica, amb exemples. Sí? Però sobretot, al final, hem d'aconseguir aplicar tot això i construir-ho pas a pas. Construir cada una de les activitats i de les tasques perquè siguin el més coherent possibles. És a dir, metodologia haurem de pensar. Com ho aplicarem a l'aula? Avaluació. Com regularem el procés i valorarem on ha arribat i quin és el grau d'assoliment dels meus alumnes. I per últim, inclusió. Com fem inclusiu, com fem accessible la possibilitat de totes i tots cap a l'aprenentatge. Ei, no és fàcil, però haurem de conjugar totes aquestes pessetes per construir la proposta. I per això, que ara veig que em falta una diapo, perdoneu, vale, faltaria la diapo de la plantilla, un segonet, això mateix, sí? Per això, el que avui us detallaré és aquesta plantilla, ok? Una plantilla on tots els elements apareixen de manera detallada, tots els elements apareixen de manera connectada i tots els elements apareixen d'una manera contextualitzada. I això és el més important, contextualitzada. Per què? Perquè no es tracta del que faig, sinó és com ho lligo amb els eixos que us he anat comentant. Metodologia, avaluació, inclusió i, sobretot, currículum. Val? Aleshores, tot això serà el que us aniré desgranant durant tota aquesta proposta. I a tot això, torno enrere, que m'havia colat, sí? Anirem construint la proposta. A partir d'aquí, i aquesta seria la casa blava, la proposta d'avui. Però si algú vol anar un pas més enllà, us explicaré com crear no només la casa blava de Lego, sinó crear una casa exclusiva. Per què? Perquè a part de tenir en compte totes aquestes singularitats, busca un fil conductor potent, tasques competencials, l'aplicació de les rutines i la cultura del pensament, l'aplicació de l'avaluació formativa a través de rúbriques realment integrades, entre d'altres, no us vull fer molt més spoiler, però després us explicaria com és. Sí? Però en qüestió, et pregunto quina construcció, quina casa, quina programació vols construir tu? Una bàsica, una prou completa, que és el webinar que avui veureu, o una casa excepcional. Ok? Aleshores, amb aquesta reflexió, arrenquem. I és que, com us he dit, aquesta formació ja són molts anys d'impartir-la, però sobretot no és l'experiència que jo porto al darrere, sinó l'experiència que s'han emportat molts alumnes com tu. Aquesta és la Paula. Bona nit, Bruno. En primer lloc, donar-te les gràcies per la teva ajuda i pel teu suport. Fas una superfeina. He tret la millor nota al meu tribunal. Ni més ni menys que un 10. Et recomanaré per més formadors com tu. La Paula, amb aquesta plantilla, perquè sí, la programació són 70 pàgines, però ja us ho dic, el core de la programació, el punt diferencial, l'element clau, de fet, és el punt inicial de les 3 primeres sessions del meu curs d'Opus, és a dir, no comencem a la programació, comencem a les SEAs, són els puntals per a destacar a la programació. I així ho va fer la Paula, sí? 10, d'acord? Un altre company, en aquest cas, d'educació física, sí? Tenim un altre 10 de primària. Ho vam aplicar 9,9 a PT. Companys i companyes com tu que quan supereu les OPOs m'envieu un missatge, no? I és la motivació de dir, uau, la feina i les hores que li he dedicat al darrere treuen els seus resultats. Sí? La Mercè, Bruno, ho he aconseguit, amb els teus consells i les teves recomanacions he tret la millor nota de tecnologia amb un 10. Un 10, sí? En aquest cas era de secundària.
9,86 de la defensa, la nota més alta de totes les persones de l'oposició de llengua catalana. Aquesta és del Diego, de no fa ni més de 6 mesos, que a dia d'avui és funcionari, a la millor nota. Sí? Per tant, us explicaré els detalls, les directrius, perquè tu també puguis construir la teva casa de l'arbre. I em presento breument, tot i que segurament em coneixeu en xarxes, però m'agrada molt presentar-me per, si més no sé, que sapigueu clarament qui teniu al davant. Soc el Bruno Cabanelles, docent, formador i, sense dubtes, un apassionat de l'educació. Divulgo des de Bruno Superprofe, però al darrere porto més de 10 anys d'experiència com a professor. És veritat que els últims 2 anys estic d'excedència perquè m'he volcat exclusivament a formar centres educatius, a organitzar congressos d'educació i, en aquest cas, a la meva tasca principal, que és la formació d'oposicions. Evidentment que també divulgo, però el gran gruix és aquest. Ja el 2018 vaig treure les opos de secundària, 2019 les de primària, i des del 2020, sí, ja són aquests quasi 6 anyets, ajudant opositors com tu a que treguin la plaça. Això no ho he actualitzat, m'he quedat amb el número 100, però ja us avanço que són més de 400, que a dia d'avui són funcionàries. I el meu repte és que amb aquest TCA tu també ho puguis passar. D'acord? Però en qüestió, anem a endinsar-nos el que avui ens pertoca, aquesta plantilla. Repeteixo, una plantilla indispensable per marcar diferències. En un món on la IA i els profes estem exprimint el copiar-pegar, modificar i innovar és clau. Però no parlo d'innovar des de fer una gamificació o fer pirotècnica educativa, no anem per allí. De fet, és clau propostes metodològiques basades en l'evidència. I el departament cada cop serà més rigorós amb això. Però no estic parlant de metodologies, estic parlant de que, com tots els elements que aquí vagis a detallar, la justificació, el repte, el context, les competències que treballen, tinguin sentit, tinguin coherència i, sobretot, tinguin aplicació més enllà de l'aula. Que no es quedi amb una proposta morta dintre de les 4 parets, que impregni a la realitat del seu entorn, que sigui útil pels alumnes, que sigui, mai millor dit, competencial. Però quan veieu aquesta plantilla, a part de que veieu molts elements desglossats amb les seves etiquetes de colors, segurament et venen els primers neguits, no?, que ho poso aquí. Veiem la plantilla i venen una sèrie de termes, vectors, sabers, competències, ODS, DUA, coeducació, no? I la qüestió és, com aterro tots aquests conceptes aquí, a la situació d'aprenentatge, sí? Però com els aterro de manera coherent i, com us deia, justificada. Justificada. Perquè quan tot té sentit, el tribunal ho veu amb bons ulls. Quan tot està organitzat i connectat, el tribunal valora la feina que hi ha al darrere. Sí? Per tant, aquest serà el meu repte d'avui, resoldre 3 preguntes. La primera, per on començo la SA, la situació d'aprenentatge? Perquè, clar, hi ha molts desapartats, no? Començo pel currículum, començo per pensar el que vull ensenyar, començo per... Agafo un llibre i el segueixo, sí? Agafo la programació del meu company i la modifico. Què dimonis faig, no? O agafo la del meu institut, que em sembla que té 20 anys la programació, però em serviria? Doncs aquesta serà la primera resposta que us donaré. Com començar a programar, ok? Resposta 2. Quines parts ha de tenir? Perquè aquí veureu que tenen una sèrie d'elements i jo us explicaré com fer-los, no? Però la qüestió és, quines parts ha de tenir? Què he de tenir present? I en qüestió, què diu el currículum? Què he de detallar? I què diu la convocatòria d'oposicions? Val? Per què? Perquè, evidentment, ja sigui currículum per portar a l'aula, ja sigui oposicions, tot això hi ha de ser. I anem a veure com ho traslladem, com ho redactem de manera coherent. I, per últim, quin és el marc curricular de referència? Perquè ja sabeu, no és només el que vull fer, sinó com tot això ho puc justificar a nivell curricular, que és la llei al final la que ens empara. Doncs aquest serà el meu repte. I transformar, repeteixo, transformar tota aquesta plantilla verge en una plantilla redactada. Sí? Però clar, és que jo us podria enviar ja la plantilla redactada, però és que no serviria. D'acord? I ho he provat, de fet abans a la masterclass deia mira, us explico molt ràpid com es fa la plantilla i la copia... No, és que clar, per poder exprimir-la, totes i cada una de les fases ho les tinc d'explicar en detall. Perquè no és el que hi ha escrit, sinó és com ho he escrit, la funció que té i com ho he connectat. I aquest serà el meu repte. Anem a exprimir aquesta plantilla perquè la pugueu utilitzar i la transformeu en una plantilla de 10. Ok? Ja us dic,
Són 12 persones ja que han entrat el 10 i a mi em dona tant d'orgull que no us ho podeu ni imaginar, perquè un 10 és unanimitat, són 5 tribunals que ho veuen perfecte, sí? Però si entreu al meu perfil d'Instagram i mireu el curs d'Opos, són més de 500 comentaris de companys i companyes com tu que expliquen com amb aquesta plantilla han tret la plaça, d'acord? No només són 12 10, sinó que tenim moltíssims 9, 9,5, 9,87, entre d'altres. Però repeteixo, repte del Bruno avui és explicar-vos de la millor manera aquesta plantilla. Repte 2, que la pugueu exprimir i utilitzar i treure el potencial de Superprofe i destacar davant del tribunal. Així que entrem en matèria. En aquesta sessió, que com us deia, ens anem al gra a lo que és la primera fase d'aquesta plantilla, presentació de l'ESA i el marc curricular. Com ho farem? Aquesta és la primera fase d'aquesta plantilla. El curs de crear situacions d'aprenentatge són 3 masterclass. Avui us en porteu la primera, totalment gratuïta, i si us ha ajudat, us explicaré com apuntar-vos a la masterclass 2 i la masterclass 3. Que, de fet, si fas les 3 masterclass, sí, t'emportes una certificació oficial del departament de 40 hores. Okay? Però, bueno, anem en detall a com estructurar i quins elements curriculars fer, i en qüestió, com us deia abans, a desenvolupar. Avui ens centrarem aquí amb la Casa Blava per veure com fem aquesta plantilla, no? Com la plasmem, la desenvolupem i la treballem. Ok? Vinga, va, anem pas per pas. Primer punt, ok? Primer pas. Per utilitzar aquesta plantilla és que t'has de convertir en experta de la teva matèria, de la teva àrea, de la teva assignatura, ok? I ja sabeu que el currículum és la bíblia docent. El decret 175/2022 d'Educació Bàsica és la bíblia, és el punt de partida, d'acord? I aquí tenim tot el currículum de primària i secundària, evidentment, si és el d'infantil, el 21/2023 d'Educació Infantil, però cada un té el seu, però la qüestió és, el currículum que teniu, la pàgina web del departament, i a més també teniu les orientacions, val? I tot el desglose de la pàgina web del departament és clau, d'acord? Si jo soc profe de català de secundària, doncs he de dominar molt aquell currículum. Si jo soc profe de primària generalista, us recomano situar-vos en un àmbit, d'acord? En un àmbit, en aquest cas, en una assignatura. Puc fer medi natural, social i cultural, puc fer català o castellà, d'acord? Sí? O matemàtiques, evidentment, però situar-vos en una d'elles. Que després farem propostes globalitzades amb altres assignatures, perfecte, però punt de partida, una assignatura, d'acord? Per què? Perquè necessito que sigueu expertes, val? Per altra banda, aquesta plantilla, que jo sempre dic que cada any faig modificacions, i alguna petita modificació, per què? Perquè hem tingut una nova convocatòria, aquest 2025, val? I sempre faig algun detall. Per què? Perquè vull que hi sigui tot el que el tribunal vol veure. Ok? Sí? Doncs aquesta plantilla neix de tots aquests elements, però repeteixo, tu has de dominar el teu currículum. I repeteixo, les orientacions d'infantil, d'educació bàsica, que és primària i secundària, de batxiller i d'educació per adults. Ok? Amb el vídeo us enviaré aquest enllaç perquè aquesta web, imagino que la coneixeu, però si no, guardada a foc, que és tot el que el departament realment vol que utilitzem. Okay? Punt 1, dominar el currículum. Punt 2, planificar. És a dir, una programació és un conjunt de situacions d'aprenentatge. D'acord? En aquest cas, ja sabem que en 3 trimestres, que és habitual fer 2 o 3 situacions d'aprenentatge per trimestre. 3 per 3, 9, 3 per 2, 6, aleshores ens anem entre 6 i 9 situacions d'aprenentatge. I algú dirà, ostres, clar, però aleshores quantes faig, no, Bruno? Que en faig 6, 8, 10? Quantes situacions d'aprenentatge? Perquè això ho hauré de repartir pel meu calendari. Vale? I la resposta clara i contundent és crea 6 situacions d'aprenentatges i no més, però ni una més. Ja, però 7, a lo millor serà més variada i més coses a treballar. I si en faig 10, això ja serà genial, perquè puc fer moltíssimes coses. Ja, però tenim un problema, ok? Bueno, de fet en tenim 2. Quantes més situacions d'aprenentatge fas, menys sessions podràs realitzar cada SA. D'acord? Punt número 1. Per tant, no compliràs la principal premissa que ens diuen els grans referents a la psicologia cognitiva basat en Víctor Ruiz, amb el constructivisme i en el desenvolupament de l'aprenentatge, que la neuroeducació també s'hi basa, i és aprofundir en els aprenentatges. Per tant, si jo necessito moltes sessions per aprofundir en els aprenentatges, hauré de fer poques situacions d'aprenentatge. Per tant, hauré de fer situacions d'aprenentatge realment completes, engrescadores, que puguin investigar, analitzar, discutir, avaluar, que puguin refer les propostes
d'acord? Que puguin superar problemes i aplicar tot allò que van aprenent. Per tant, si necessito moltes sessions i avaluar molt bé tot el procés, com diu la Neus Sant Martí, la gran referent en avaluació en el nostre territori, necessito moltes sessions. Si necessito moltes sessions, hauré de fer poques situacions d'aprenentatge. Raó número 1. I raó número 2, que us he dit que us donaria 2 raons de molt de pes, perquè 6 i només, la qualitat. Què és més fàcil? Fer 6 propostes de màxima qualitat cuidant el detall o fer-ne 8, 9 o 12? Què és més fàcil, memoritzar 6 propostes, crear el material de les 6 propostes, tenir-les molt ben treballades, molt ben esmicolades? Sí? Per tant, sense dubtes, anem a 6 propostes de situació d'aprenentatge. A partir d'aquí, què faig? 2 per trimestre, i ho vaig repartint d'un calendari. Fixeu-vos, aquesta és la situació d'aprenentatge, la de color blau, dimarts i dijous, dimarts i dijous, dimarts i dijous, sí? I aquesta primera SEA en surten 12 sessions. Ok? Per què? Perquè és una situació d'aprenentatge on faig 2 sessions a la setmana d'1 hora i mitja. Ok? Ostres, tal vegada jo estic fent català i faig 3 sessions d'1 hora, perfecte, dilluns, dimecres i divendres. Sí? O jo faig matemàtiques, que faig 3 sessions i una sessió desdoblada, 3 i mitja cada setmana. D'acord? Doncs què faig? Doncs distribueixo aquestes 3 o 4 sessions al meu calendari, vale? I puc veure el total de sessions. Recordeu que són 35 setmanes. En aquestes sessions que li faig, li resto, el que està en vermell, són els dies festius o les excursions o la lliure elecció del meu centre educatiu. Vale? Per tant, a partir d'aquí puc saber més o menys o puc repartir quantes sessions tindré per cada una de les 6 situacions d'aprenentatge. Ok? Això perquè és molt important? Doncs bàsicament perquè si jo tinc 22 sessions, podré treballar moltes més coses que si tinc 10 sessions. D'acord? Això vol dir que totes les sessions han de ser de 15 sessions, totes les ESEAs? No, pot haver una ESEA de 12 i una de 16, d'acord? No seria coherent una situació d'aprenentatge de 10 i una de 22, no seria coherent. Val? Però que entengueu això, que per poder veure hem d'anar distribuint. Ja us anticipo, si la teva assignatura té 2 sessions a la setmana, com pot ser anglès, música algunes vegades, educació física, val? 2 sessions a la setmana et sortirien més o menys situacions d'aprenentatge de 12 sessions, una sessió dalt, una sessió baix. Si fas 3 sessions a la setmana, et podria rondar entre 14 i 16 o 17 sessions. Vale? Ho dic perquè us faceu una mica una idea, però repeteixo que això és flexible. Vale? Per tant, seguim. Punt número 2, he de planificar, he de saber quantes sessions tindré, perquè depèn de quantes sessions podré treballar més o menys competències. Sí? I anem al tercer pas, la descripció de les situacions d'aprenentatge. Sí, el que jo li anomeno idea inicial, idea global, punt de partida. Ok? És a dir, abans d'endinsar-me a la plantilla que després us explicaré tan i tan detallada, necessito fer un pas enrere. Necessito pensar breument què voldré treballar, què vull fer, que segurament ja teniu idees que voleu treballar, coses que heu fet a l'aula des de la vostra pròpia experiència que us han funcionat, algo que heu fet a les vostres pràctiques o que recordeu d'alumnes i dius, uau, jo vull treballar això, no? Doncs anem a crear un títol, anem a fer una primera explicació general de què vull treballar, anem a connectar-ho a les ODS, a la metodologia, amb els elements diferencials, sí? Però sobretot anem a pensar quin podria ser el repte. Fixeu-vos que he posat un co. El repte de la situació d'aprenentatge és el detonant, és allò que obri el cor a voler aprendre els meus alumnes. Els he de plantejar aquesta situació d'aprenentatge de tal manera que vulguin aprendre, que tinguin ganes de submergir-se, sí? I també hi ha d'haver l'estrella, el producte final. És a dir, el repte seria el punt de partida i el producte final és el moment, al final de la trajectòria, on posen tots els aprenentatges en acció. Jo vaig aprenent com una formigueta i cada vegada vaig engrandant, no, el meu coneixement, la meva competència. Ara que ja tinc un bon domini, vaig aplicar un nou context, perquè així podran, una, donar sentit al que han après, i dos, jo, el profe, podré avaluar si estan aprenent o no. D'acord? I fins a quin nivell han arribat. Però anem per parts, Com utilitzar aquesta idea. D'acord? Però, ei, que ja us ho avanço, que per fer aquesta idea, torno a repetir, heu de ser experts en la vostra matèria. Perquè si jo vaig fer una proposta de català de 5è de primària, he de conèixer les 10 competències de català. La competència plurilingüe, que la competència 1, la competència expressió oral, expressió escrita, sí? Ostres, és que vull fer en català un podcast per fer una crítica social envers... Vale, ja començo a tenir idees. Puc treballar la competència 2, la 3, i el podcast serà en diferents idiomes. Doncs la plurilingüe també, la 1, la 2 i la 5.
d'acord? Per tant, serà fonamental tenir una idea prèvia de quines competències i sabers hi ha a la meva assignatura, ja sigui català, matemàtiques, ciències, en aquest cas, medi natural, social i cultural, entre d'altres, educació física o música, perquè tot tingui sentit. Okay? Però ara us explico com utilitzo jo aquesta plantilla perquè li pugueu treure partit vosaltres també. Sí? Anem a veure, repte inicial, perquè això és el punt de partida, sí? Què ens diu el departament? Que el repte inicial, i això és una infografia del propi departament, sí? Ha de ser una situació propera a l'alumnat, s'ha de plantejar, mai millor dit, en forma de repte, i ha de connectar les competències específiques. Repeteixo, si ha de connectar les competències específiques, jo que faig matemàtiques, que n'hi ha 10, doncs les he de conèixer, no? Per què? Perquè voler saber si vull fer resolució de problemes, si vull fer un sentit estocàstic, dels 5 sentits matemàtics, quin sentit vull treballar? O si estic fent educació física, que hi ha 5 competències, doncs, ostres, potser vull treballar la competència més vinculada a l'expressió corporal i el treball de la gestió emocional, d'acord? Per tant, prèviament he de tenir molt clares competències que hi ha. Per què? Perquè aquest repte, que pot néixer d'una observació d'un fenomen, sí? Com per exemple, fixeu-vos que fiquem un suro a sobre de l'aigua o un vaixell fet de goma i li diem a les alumnes, ostres, fixeu-vos en aquest vaixell, per què no s'enfonsa? Anem a provar amb un altre material. Aquest s'enfonsa o no? I a partir d'aquest fenomen, començar a treballar la densitat, començar a treballar aspectes, en aquest cas que podria ser de l'àmbit de la ciència, no? O observem un fenomen que veiem una notícia, una controvèrsia, polèmica o controvèrsia, una notícia que acaba de sortir a l'Infoca o que ha sortit per les notícies, del tema del burca, del tema de baralles entre diferents zones, del tema dels desnonaments, etc. Doncs, a través d'aquesta polèmica, des de català, poden treballar el debat, el test argumentatiu, el test periodístic, sí? Fixeu-vos que m'he saltat la primera, tema d'interès de l'alumnat. És que el departament diu que hem de començar del tema d'interès, però és que l'alumnat no en té ni idea quines competències hem de treballar. És a dir, no té cap sentit, de fet no té ni cap ni peus, com diuen al meu poble, que partim dels seus interessos. Per què? Perquè ells no saben que volem treballar, nosaltres sí. És que jo he de treballar unes competències, per tant, a partir de les competències jo puc generar reptes. I aquest repte es pot ser a través d'una problemàtica que afecta la societat en general, d'acord? En aquest cas clàssic, canvi climàtic, sí? Pot ser a través d'una pregunta sobre la realitat, sí? Per què no hi ha hagut cap nou astronauta que hagi arribat a la Lluna? Pot ser a través d'una necessitat plantejada per un agent extern. Ens demanen que hem de modificar la plaça del poble i ens donen l'opció que diguem la nostra. Ostres, doncs amb això de la plaça del poble puc treballar les dimensions de matemàtiques? Puc treballar a escala? Puc treballar el plànol? Des d'economia puc fer un pla d'empresa? Sí? Des de ciències puc treballar les propietats dels materials? És a dir, a partir d'un problema, d'un dilema que cal comprendre, d'una necessitat, d'una manifestació creativa, puc a través d'una obra d'art, de Guernica, a través d'un grafiti, de Banksy, puc treballar aspectes de crítica social? Puc aprendre coses a través de les pintures rupestres? Doncs això pot ser un detonant, pot ser un punt de partida per engrescar el teu alumnat, ok? També tinc la proposta en anglès, ja us ho compartiria, si hi ha algú aquí d'anglès. Això és la traducció, que sí, també tinc la plantilla, evidentment, traduïda en anglès, en tot el material en anglès. Vale? El departament ens dona altres exemples de com podria ser el repte inicial, com ara les malalties arreu del món, les faltes de notícies a les xarxes, les fake news. Podem, a través de les fake news, crear una situació d'aprenentatges, les dietes trencadores que prometen meravelles. És a dir, el repte inicial és com jo els hi llanço una proposta, una pregunta, una qüestió, un enigma que pugui ser proper o, si més no, pugui ser rellevants per a ells, sí? I que resoldre aquest enigma significa treballar diferents aspectes de la meva assignatura, significa aprendre diferents coneixements, tenir un bagatge més ampli cultural sobre això, val? Per després poder resoldre la proposta amb un producte final. Okay? Aquí us deixo alguns exemples. Per tant, repte és punt de partida per després anar estirant del fil i treballar de manera coherent el que hi ha a la meva assignatura. Producte final, per mi l'estrella, Per què? Perquè és el punt on posam en acció tots els aprenentatges.
Ok? Aquí us ho he redactat breument. Posa en acció els aprenentatges. És una activitat complexa i, evidentment, competencial. Implica, dintre de la taxonomia de Bloom, l'ordre superior. Bloom diu que primer les activitats bàsiques, identificar i reconèixer, sí? Comparar, avaluar, criticar, analitzar i crear, sí? Produir. Produir seria la complexitat més alta, ok? Però, sobretot, que el producte final hi hagi diferents graus de complexitat. Per què? Perquè el producte final l'han de poder fer tots, totes i tots, sí? Però, evidentment, no el faran a la mateixa qualitat. Oi que tots podran fer un esquema, un informe, una narració, una notícia o un poema? Sí, tota la classe ho hauria de poder fer, d'acord? Si no, li donaré una baixa d'orientació perquè ho puguin fer, però la qüestió és que tots han de poder acabar aquest producte final en base al repte que havíem plantejat i tot el que hem anat treballant al llarg de l'ESA. Després veurem com ho fem, eh? Què canviarà? Doncs que uns faran una notícia d'una manera excepcional, amb la redacció, amb l'ús del llenguatge precís, amb el significat, amb l'ús de metàfores, amb la pertinença de les frases, de les paraules, d'acord? Altres productes finals que podríeu utilitzar, i aquesta infografia és clau. L'heu de tenir impresa allà a la taula perquè us donarà idees d'una o dues situacions d'aprenentatge, o tres, per què no?, per acabar l'ESA. Puc acabar l'essè a través d'una cançó, una coreografia, un espectacle, una exposició, una obra de teatre, una peça musical o un programa de ràdio. Puc crear un blog, puc crear un mapa digital, un periòdic digital, un podcast o una revista, i fins i tot un vídeo. Per què? Per demostrar tot el que hem après. Puc també crear un còmic, un labbook, un mapa visual o una maqueta. I ja més a nivell visual o digital, puc crear un joc, un itinerari, una guia o un experiment. Ok? Jo sempre recomano que el producte final hi hagi més d'una opció. Per què? Perquè ja sabeu que el DUA, el disseny universal de l'aprenentatge, ens diu que els alumnes han de poder expressar els aprenentatges amb canals diferents. Per tant, anem a donar opcions de que puguin fer un podcast i una imatge, un podcast i un labbook que combina lletra amb fotografia. Per què? Perquè aquell alumne que s'expressa bé oralment es pugui lluir, però aquell que tingui dificultats tingui un altre canal per demostrar els seus aprenentatges. Sí? Us dono alguns exemples de primària, de reptes inicials i de productes finals. Ok? Això neix del meu mètode que li dic el mètode Roma, repte, objectiu, metodologia i avaluació. Ok? Us dono alguns exemples. Repte 1, redissenyar el pati per fer-lo coeducatiu, sí? Que poden treballar al plànol de l'escola, per exemple, la percepció, com donar a conèixer la nostra cultura a través de llengua, intercanvi de receptes intercentres, quina és la figura de la dona al llarg de la història, des de medi, i crear un landbook amb una entrada, un blog. I podries fer un espectacle de fi de curs, educació física i música, i dansa i acrosport en suport musical. Altres reptes, en aquest cas, de secundària. Com poden crear un sabó biodegradable de biologia i geologia a través del mètode científic i l'elaboració d'aquest propi sabó. Com crear un restaurant quilòmetre zero amb mates i tecnologia, el pla d'empresa i el pressupost. Com podem millorar la condició física a través d'educació física amb un entrenament i una vinculació a l'entorn. I com utilitzaven l'arc al llarg de la història, geografia i història, amb un blog i un vídeo explicatiu de tot això. Són una sèrie d'idees que us vaig compartint. Vale? Però aquí ve com utilitzo jo aquesta plantilla i m'agradaria que us pugueu com a inspirar per crear i estructurar les vostres idees. Comencem. Títol: Teresa Zhu, Circ Soleil en acció. Circ Soleil? Uau! Ja detona un repte cap als meus alumnes, una motivació i una idea sutil de què anirà. Circ, sí? I anem per punts claus. El repte, fixeu-vos, ens anem aquí directament. Repte que els hi comparteixo jo als meus alumnes, que li explico al meu tribunal i que plasmo jo a la meva SA. Repte inicial. El rei Carnestoltes us ha encomanat la tasca d'organitzar el carnaval de l'escola i presentar l'acte amb un espectacle que representi el tema de l'any, la figura de la dona al llarg de les diferents civilitzacions. Uau, el tema de l'any, sí, perquè és un projecte, en aquest cas, que va vinculat al fil conductor, que és el tema de l'any del nostre centre educatiu. Cada any canviem de temàtica, algun any va més a tema de crítica social, crítica mediambiental, problemes de barri, entre d'altres, però aquest any ens toca la figura de la dona. Per tant, anem a aprofitar que som protagonistes del rei Carnestoltes, som els de sisè, no ho havia dit, i és d'educació física, per crear, per tenir un repte realment, uau, empoderador. Som nosaltres els responsables. I quin serà el producte final?
ja es pot intuir, representar un espectacle grupal de circ a tota l'escola, de fet és un institut-escola, on hi apareixen tots els elements treballats, acrobàcies, acrosport, malabars i expressió corporal. I sobretot, que representi de forma crítica la figura de la dona al llarg de les civilitzacions. Okay? Jo aquí ja deixo clar una mica els elements que treballaran, això és opcional, però jo que sóc molt visual m'agrada posar imatges representatives, acrobàcies, acrosport, malabars i la mímica. Aquesta situació d'aprenentatge, que és la idea general, ve destacada per tres elements: el treball en equip, el treball d'habilitats motrius i habilitats posturals, en aquest cas acrosport, mímica i malabars, i el cos com a element de comunicació i expressió. Okay? Perquè jo ja sé que he de treballar habilitats motrius, perquè conec el meu currículum, sé que he de treballar l'expressió corporal, per tant, faig un essai que treballo aquestes dues competències i ja ho uneixo i començo a desglosar. ODS, quines dues ODS podria treballar? La 12, de consum responsable, que ara us explicaré com, i la 5, igualtat de gènere. Metodologia, jo ja penso prèviament, sí, perquè m'he empapat, perquè tinc cultura, si encara no la tinc, ja ho faré, quina metodologia podria utilitzar. Aprenentatge cooperatiu, perquè treballaran en grups cooperatius estables durant tota l'ESA, vale? Són grups cooperatius de 4 que crearan cada grup el seu propi espectacle. Grup d'experts, perquè cada habilitat motriu i de malabar s'especialitzaran en una dintre del grup i entre ells faran un aprenentatge entre iguals. I per últim, creació de materials. Sí? Aquesta creació de material es fa amb material reciclat, per això treballo consum responsable. Vale? I la igualtat de gènere ja us ho imagineu, la temàtica, la dona al llarg de les civilitzacions. Vale? I m'agrada i us recomano pensar alguns elements diferencials. Això és indispensable per unes opos, d'acord? I també per enganxar el teu alumnat d'una manera més exclusiva. Per exemple, aquesta creació de materials, de malabars, amb material reciclat. Ho podria fer amb pilotes que jo ja tinc, ho podria fer en carioques que ja tinc, però no, que el creïn, que se'l quedin i així fomentem també un consum responsable i el bon ús de materials. Segon, càmera de fotos i una app per crear figures. Podria jo dir-los com han de fer la figura, però no, els dona autonomia i els dona un recurs digital, una aplicació perquè es motivin, perquè treballin l'àmbit digital i perquè tinguin un plus. I per últim, edició d'un vídeo del muntatge de l'espectacle amb música. Des de música ens hem posat d'acord que cada any un dels espectacles fem un videomuntatge, però no nosaltres, els profes, que sempre ho fem, no, els ensenyem, els impliquem perquè això ho puguin fer des de l'assignatura de música i aquesta cortar, pegar i editar i posar la música ho fan des de música. Ok? Doncs aquesta és la proposta del 3-2-1 Circ Soleil en acció. Una proposta que, com us deia, era d'educació física, però m'agradaria donar-vos més idees que us puguin inspirar. Podria fer una SEA globalitzada on també se connecti amb medi natural, social i cultural. Com? Treballar les èpoques històriques i les civilitzacions. Per què? Perquè gràcies que treballo l'imperi romà, l'imperi grec, ja puc treballar la figura de la dona als diferents imperis. I això em permet traslladar-ho a educació física, no? També des de música puc veure l'evolució dels instruments, quan es van inventar els instruments, quins tipus de sons, quins tipus de materials. Des de català puc crear el gènere teatral i escrivim el nostre propi teatre de la nostra pròpia obra de circ. Podem combinar circ amb teatralització i li donem un plus en aquesta proposta. Ei, altres especialitats que us puguin inspirar. Des d'economia podríem fer el màrqueting o el pla d'empresa, difusió i anuncis a l'institut i al poble de què? Del nostre espectacle. L'obrim a tot el context. Geografia, història, evolució dels instruments, quan es van inventar aquests instruments. Art, donar vida a l'art, representar un quadre, una escultura a través de l'obra de circ. Era la representació de la dona, però puc agafar Guernica i a través d'una obra de circ intentar donar-li vida i representar-ho. Com? De forma crítica i artística. Física i química, difondre essència. Puc representar diferents unió d'àtoms o diferents tipologies de materials, val? Com? A través del moviment. Okay? Tot això són idees vàries. També puc, des de català, representar un nou final de Terra Baixa i representar-lo a través del circ. O a través de l'inglès puc fer un e-tuning per compartir la cultura, representar la cultura catalana a través del folklore, jocs i costums. Ok? I així, per acabar de veure que aquesta situació d'aprenentatge li podem donar una visió encara d'un punt més diferencial, podem posar el prisma amb detalls exclusius, com Medi Català. Per què no fer una recepta sostenible? Això ja no té res a veure amb el circ, Per què no fer una recepta sostenible i un test instructiu? Des de Català i Medi. On? Per què això? Perquè farem plats de diferents països adaptats al producte de proximitat.
Per què? Perquè a l'aula, com us deia, els que viuen dintre d'aquesta classe, hi ha molta interculturalitat, tenim molta immigració. Per tant, vull treballar des de català test instructiu, però des de medi vull treballar aquesta inclusió, el respecte, la cultura i treballo aquest aspecte. Un altre exemple, educació física, geografia i història. Per què no crear una ruta per jocs emblemàtics del poble? I a cada zona emblemàtica, amb un codi QR, posar informació des de geografia i història d'aquests llocs. És a dir, aquesta ruta d'entre 3 i 5 quilòmetres, variant el desnivell, explicar els monuments, la història i les característiques. Per què? Perquè tal vegada és un poble rural i volem que hi hagi una connexió amb l'Ajuntament i amb una problemàtica social. No? Típic poble que a l'estiu hi ha molta gent i a l'hivern no hi ha ningú. Doncs anem a fomentar un turisme sostenible des del nostre centre educatiu. Sí? Doncs això, us volia compartir una sèrie d'idees, sí? Us vull recalcar, que heu de pensar un repte engrescador, que heu de pensar un producte final, és a dir, on posaran en acció aquests aprenentatges, aquí teniu un espectacle, però recordeu que hi ha molts més, un blog, labbook, exposició, representació, infografia, teatralització... Bueno, no us el recordava perquè teniu la infografia, ¿vale? Però intentar que tot això serveixi perquè allò que estic treballant de llengua, de català, de matemàtiques, de ciències, ho pugui posar en acció en un nou context. M'agrada sempre compartir un segon exemple, ¿vale? Aquest és un exemple de llengua i literatura catalana, de sisè, sobretot la finalitat de l'ESEA és treballar l'expressió oral i l'argumentació. Val? Aquesta ESEA s'anomena l'educació és l'arma més poderosa per a canviar el món. El sembla veu? Ok? Repte, sereu capaços d'expressar el que significa per vosaltres ser docent a través d'una exposició als companys i les companyes d'un centre? Pots ser docent, ser alumne, sí? Ser mestre. Discurs sobre l'educació per compartir la comunitat educativa, aquesta pot incorporar elements que li donin suport. Pot haver una projecció, pots portar uns materials, sí? Què vull treballar? A través de la lectura, la reflexió i la creació volem treballar el test argumentatiu per parlar d'educació, fomentar l'expressió corporal i de desinhibició, partirem d'analitzar diferents arguments sobre l'educació i treballem la comunicació a través del joc. Metodologia, aprenentatge cooperatiu. Construirem el seu argument en diferents tasques cooperatives i assignació de rols i ajuda entre iguals. Aprenentatge servei. Exposarem el projecte a un altre centre i ensenyarem com ho han fet. Els preparem un joc perquè treballi l'expressió corporal i ludificació, farem diferents jocs d'expressió i comunicació. Aquesta és la meva idea de com podia treballar l'expressió oral a través del que significa l'educació. Vale? O l'educació no entén de fronteres, entre d'altres temàtiques que tu podries treballar. Ok? Però en qüestió, tot el que ara us he explicat, això és la idea, és l'esbós inicial per després traslladar-ho a aquesta plantilla. Però ja us podeu imaginar que com tot arquitecte que vol dissenyar un plànol a la màxima precisió i que no s'ensorri la casa, sempre, prèviament, té un full i fa un esbós de com vol fer la casa. D'acord? Per això necessitava explicar-vos en detall com utilitzar aquest esbós inicial per ara sí, a agafar escaire i cartabó, agafar el regle i agafar la mirada mil·limètrica per traslladar-ho a una plantilla super detallada. Sí? Deixem-me pegar un glopet més d'aigua perquè ara ja entrem en acció. Sí? Aprofito. Com ho porteu? Preguntes, dubtes, perquè ara sí que ens endinsem a la plantilla. Algun dubte puntual del que hem explicat fins ara? Ens ho podeu escriure al xat. Us llegeixo i si hi ha algun dubte puntual, aprofito i si no, seguim amb el kit de la qüestió, la famosa plantilla. La Lira diu tot bé. Perfecte. Al final de la sessió tindreu possibilitat de fer preguntes i resoldre dubtes, Però anem al cas, sí? Recordo novament que avui el meu repte era explicar-vos tota aquesta primera fase, el punt de partida de la SA, i que si us ha ajudat aquesta sessió, doncs us explicaré com podeu tenir més pas d'aquesta sessió, ok? Però el que us deia, partim d'aquesta idea inicial, d'aquest esbós, per plasmar-ho aquí, ok? És a dir, fixeu-vos que quina informació tenim, títol, presentació, situació i repte i producte final. Ui, moltes coses ja les tenim, Perquè què tenim més? Vinculació amb el currículum, competències transversals, vectors clau i competències específiques de la teva àrea, matèria o assignatura, sí? Però algunes coses ja tenim.
I us vinc a dir que tot aquest temps que hem estat aquí no era només per tenir un punt de partida, que era clau, sinó que gran part ja la tenim. Sí? Fixeu-vos, això és la plantilla que us acabo d'ensenyar aquí. Sí? Aquests primers punts ja els tenim aquí dalt. Resum, la SA, el resum, no és més que el resum de les idees que tu volies treballar. Situació, repte a resoldre, el rei Carnestoltes, és el repte que ja heu pensat. I el producte final, crear un espectacle, ja el teníeu. Vale? Així que fer aquest esforç inicial val molt la pena perquè la graella comença a agafar forma. I per últim, a mi m'agrada molt que queda molt visual posar un trosset del calendari. En aquest cas, són 13 sessions, fixeu-vos que és 13 més 1, perquè hi ha una sessió especial, que és l'espectacle, que és fora de l'horari, i jo el que faig és, aquí a dalt, és posar el calendari, sí? A partir d'aquí, la SA va agafant forma. Anem a veure competències transversals i vectors clau. De les 4 competències transversals, sí, és clau saber quina treballem. Jo sempre ho dic, en podríem treballar una, màxim dues, per ser realment realistes i per ser eficients, no us trenqueu el cap. Heu de treballar totes les SAs una competència transversal, però molt ben treballada. Ja ho sabeu que dintre del departament teniu els documents de les competències transversals, no estan al currículum perquè van sorgir després, per tant les heu de descarregar, d'acord? I dintre, cada competència transversal té les seves pròpies competències específiques, d'acord? I si jo estic fent una proposta per primer i segon de l'ESO, doncs en aquest cas primer de l'ESO, hauria d'agafar una d'aquí dintre. Vale? A partir d'aquí, repeteixo, decideixo de les 4 competències transversals, emprenedora, ciutadana, personal social i aprendre i la digital, una, sí? Quina és la que vull treballar? Miro el currículum, quin és que lliga més amb la meva SA de 3, 2, 1, Circ Soleil en acció, i ho detallo, ok? Sí, ara veureu com es detalla. Segona, dels 6 vectors clau, jo us he posat una mica la xuleta, aquí a dalt, decidir aquells 2 o 3 vectors clau que tinguin més pes a la SA, d'acord? Aquí tindreu un problema, perquè llegireu els vectors clau i diràs, ostres, però és que jo em podria treballar tots, perquè és que són tan genèrics, sí, estic totalment d'acord, sí? De fet, aquesta és la gràcia d'una bona SA competencial, que puguis treballar-ho tot. Però aquí hi ha una frase que t'aniré repetint d'aquí en endavant, que heu de prioritzar. És a dir, sí, ho puc treballar tot, però quins són aquells 1, 2, màxim 3 vectors que tenen més pes, que pots justificar si el tribunal t'ho demana, que li pots donar valor, que tenen un punt distintiu i exclusiu. Vale? Per tant, aquí cal puntualitzar quin és el vector més rellevant. Ok? D'aquests vectors teniu a la pàgina web del departament vídeos explicatius, infografies i informació. Són molt intuitius, vale? Aprenentatge competencial són aprenentatges que a l'alumne li sigui útil per aplicar el dia a dia. Perspectiva de gènere, que hi hagi algun aspecte de coeducació o crítica social envers a la dona. Universitat del currículum, doncs, que sigui una SA especialment inclusiva, que treballi aspectes socials i morals envers a la diversitat funcional, en els neurotipos, a les neurodivergències. Vale? Qualitat de l'educació de les llengües, ostres, que aquesta SA, que és de matemàtiques, té molt de pes l'expressió oral perquè això, perquè allò. I ciutadania democràtica i consciència global, doncs molt vinculada a temàtiques socials. I benestar emocional és una ESA que treballa molt rutines de pensament, treballa molt la percepció o treballa molt les dinàmiques del Rafael Vizquerra per treballar la gestió emocional d'aula. D'acord? Per tant, intenteu buscar quin d'aquests vectors impregna més a l'ESA. Mínim, jo sempre recomano 2, màxim 3. Vale? I això com es redacta? Doncs fixeu-vos, de les competències transversals jo he posat aquestes dues, la ciutadana, per què? Perquè l'espectacle de circ, ei, recordeu, estem a l'espectacle de circ, vale? 3, 2, 1, Circ Soleil en acció, l'espectacle de circ, la dona al llarg de les civilitzacions, educació física de 6è. Competències ciutadanes, per què? Perquè treballem de manera crítica la dona, no? La crítica a la dona no, la desigualtat que ha patit, no? I competència emprenedora, per què? Perquè han d'organitzar el carnaval i crear un espectacle. És a dir, és una SEA molt lliure que dona molta iniciativa a l'alumne, per tant, aquestes serien les dues competències. I a nivell de vectors, tenim la perspectiva de gènere, que és la temàtica, i la consciència global, perquè utilitzo molt material reciclat, tant per l'Atrezzo com pels malabars. Ok? Així que la SA va agafant forma, ok? I ara ve el següent pas, un pas clau, perquè tot això és la vinculació curricular, aquesta diguem que és molt flexible, molt oberta, però aquesta és clau. Competències, criteris i sabers. Sí?
he de pensar quin és el següent pas per concretar la meva ICA. D'acord? Alguns direu, clar, començarem per les competències, no? Que és el més important, és el que han d'aconseguir desenvolupar, no? O si més no, millorar. O no, ho farem pels sabers, perquè els sabers són els antics continguts i el contingut és el que hem de treballar. No, d'altres direu, no, el criteri d'avaluació és el que hem de fer primer, perquè el criteri d'avaluació, si serveix per avaluar, i com és tan important avaluar per millorar el procés, i perquè la Neu Sant Martí ho diu, i perquè el departament sempre ho diu, doncs, quin és, no?, el punt de partida? Per això hi ha la meva amiga pensativa. Doncs fixeu-vos, l'element clau per a concretar no és fixar-te en quina competència treballes, no, no. Jo una vegada he pensat l'ESA, em fixo en quins criteris d'avaluació vull treballar, d'acord? Ja, Bruno, però les competències no era el més important, que és el que he d'avaluar, sí, sí, però és que els criteris van relacionats de manera directa, en aquest cas, les competències. Si el criteri que vull treballar és el 2.2, és que vull treballar la competència 2. Aleshores, per què m'he de fixar en la com criteri i no en la competència? Doncs imagino que us heu descarregat el currículum i heu pogut veure com estan redactades les competències. Competència 1, seleccionar i utilitzar dispositius, recursos digitals de forma responsable i eficient per a la búsqueda d'informació, comunicar-se i treballar col·laborativament i en xarxa per a crear continguts segons la necessitat del context digital. Això és una competència específica 1, en aquest cas de medi. Sí? Què passa? Que aquestes competències no són útils. Perquè jo ho llegeixo i dic, pues sí, ho podia treballar o no. Són tan generals que no són útils. En canvi, si jo miro els criteris d'avaluació i dic, crear contingut digital senzill, ostres, sí, sí, perquè el meu producte final han de crear un contingut. Sí? Han de crear una infografia i a més ho faran amb el Canva. Seleccionar dispositius digitals, no sé què. És a dir, aquesta jo ho llegeixo i no m'entero de res, és a dir, no em serveix, però en canvi dic, ostres, és que aquest em va anillo al dedo, aquest és el que jo vull treballar, l'1.3, per tant, sé que estic treballant la competència 1, d'acord? Per tant, repeteixo, quan tingueu pensades les SAs, el que heu de fer és centrar-vos en quin criteri creieu que és el més idoni per treballar aquesta. I per què el criteri, repeteixo, i us ho porto aquí dalt, per diverses raons, perquè és un element prescriptiu, el criteri s'ha de treballar sí o sí, està vinculat a la competència, si és que vull treballar l'1.3, és que estic treballant la competència 1. És més concret i definit. Importantíssim, perquè es va lluir el departament, i perdoneu la crítica, i sense perdonar-me, això és un desastre. És a dir, treballar amb les competències és desastrós, d'acord? Per tant, per concretar, concretaré a través dels criteris d'avaluació. Vale? Sí? També vull destacar que cada criteri d'avaluació, cada competència es desglosa per cicles. Primer i segon de primària, tercer i quart de primària, cinquè i sisè. Això què significa? Que si jo vull treballar tercer i quart, que no els he de treballar tots. Per exemple, puc treballar l'1 i el 2, el puc treballar tercer, i el 4 el treballaré quart. Ok? Sí? Per tant, els puc repartir. Vale? Però en qüestió, què faria? Doncs, com jo ja tenia previst més o menys el que volia treballar, em serà més fàcil veure quins criteris d'avaluació hauria de treballar. Per tant, agafo d'aquí. Sí? Els criteris ja sabeu que estan desglosats a la pàgina web del departament, a cada una de les assignatures. Tu et descarregues de tercer i quart, tinc aquests tres. Ostres, a mi em serveix aquest, descriure i valorar la pluralitat lingüística. Doncs l'agafo. Ok? Ostres, no, és que jo estic fent quart de l'ESO. Doncs a quart de l'ESO no pots decidir, a matemàtiques. Fixeu-vos que els han de fer tots. Sí? Però a primer i a tercer sí que els poden repartir. Ok? Tingueu present això. Val? Però per norma general, a primària, tots són per cicles. Per tant, si a la competència 1 hi ha 4 criteris, puc fer-ne 2 a primer i 2 a segon. O 3 a primer i 1 a segon. Depèn, sí? Depèn del que a mi m'interessi. I això com hauria de quedar? Fixeu-vos, això és un exemple de 4 competències, faltarien més competències, però què faig? De cada competència té els seus criteris d'avaluació, 1.1, 1.2, 1.3. D'acord? Què hem de fer? Analitzar el currículum. Com ho he fet jo? Posant negreta. No sé si ho veieu, que les paraules clau perquè ens siguin més útils he posat negreta. Ok? A partir d'aquí què faig? El reparteix. A l'1.1 el treballaré a sisè, 1.2 a cinquè, 1.3 a sisè. D'acord? Sí? Però aquest repartir, aquesta és una proposta de sisè, per tant, els que estan en verd és perquè les faig a sisè i els faig. Els que estan en vermell, jo no els faig. Els hauria de treballar, si sóc jo el mateix profe, el de cinquè perquè sóc l'especialista, i si no, m'he de coordinar amb l'altre profe perquè ho faci. D'acord? Però què faig? Vaig repartint els criteris d'avaluació. Vale? I com ho faig? Això es pot fer de dues maneres. Prioritzar per cursos o seleccionar-ho per SAs. I ara us ho explico,
És a dir, hi ha dues maneres de treballar. La primera és, ostres, doncs, el criteri UP 3.1 jo el veig senzill, participar el faran, com que és senzill el faran a cinquè, i el 3.2, participar i crear activitats col·lectives, ostres, això ja és més difícil, ho faran a sisè. És a dir, puc repartir els criteris per complexitat, que a vegades no tenen per què hi ha diferències de complexitat, Val? Per tant, si jo l'he de treballar a sisè, hauré de pensar quines SEAs treballar-ho, perquè estic fent sisè, no? Per tant, aquesta seria la primera opció. Una vegada ho he copiat, ho agafo aquesta graella i els la vaig repartint i a partir d'aquí decideixo si cinquè o sisè, cinquè o sisè. D'acord? Opció 1. Opció 2, que és la que a mi m'agrada, és la tècnica que jo li dic la tècnica del descart. La tècnica del descart és que jo he pensat les meves 6 situacions d'aprenentatge i veig que aquest criteri 1.1 el puc treballar a la SA1 i a la SA3. Vale? Perfecte. Per tant, aquestes les faré 6è. A l'1.2 no em lliga, és que no em lliga cap SA. No, cap problema, no la faig, no em poso, ja ho faran a 5è. La 1.3, ostres, sí, aquesta la puc fer, la 2 i la 5. Perfecte. I així successivament. La 3.1 és que no lliga, no em lliga directament. Ja no és que sigui més difícil o no, és que com que jo he pensat les 6 SAs, a mi com que no em funciona, fora. Sí? I així el que faria, i el que necessito prèviament és, una, haver fet la graella d'idea inicial de SA, sí? I segona, necessito haver fet aquesta graella per anar distribuint. Quan la faig, ha de quedar una cosa coherent. És a dir, de les 6 SAs que jo he anat plantejant, Coopera que és la pera, de l'Spartan Race al parkour, un viatge pels jocs arreu del món, sí? Queda veure jo que la competència 1 es treballa 3 SAs, perfecte, competència 1, ben treballada. Competència 2 es treballa aquí i aquí, vale, perfecte. Sí? És a dir, que hi ha un equilibri, que de les 5 competències que he de treballar, totes es treballen. El que no podria passar és que, ostres, és que la competència 4 me n'he adonat que no surt a cap SA, d'acord? Això seria un problema, perquè no estaria ben seqüenciat. És a dir, amb aquesta graella puc jo crear un resum per demostrar com cada competència es treballa i a quines SEs es treballa. I el mateix, a l'SA1 treballo la competència CPSA, a l'SA2 treballo la competència digital. És a dir, puc relacionar competències digitals, sí? Competències digitals, competències transversals en cada una de les SAs. Sí? Què pot passar? Doncs que m'obligui a fer alguna modificació perquè hi ha alguna competència que no estic treballant. Sí? I ara ve la part més fàcil. Com jo ja sé quina competència i quins criteris treballo a l'SA3, aquesta és l'SA3, copiar-pegar. Sí? Fixeu-vos, copio i treballo la competència 1 i 5 i copio i treballo la competència 1, la 5 i la 5.5. D'acord? I us preguntareu, Bruno, però quantes competències recomanes treballar per un SA? Competències específiques mínim 2, màxim 3. Ja, però és que jo veig que podia treballar fins a 5 competències, sí, estic d'acord, però si en treballes 5, tens un problema, perquè no les estàs treballant en profunditat i en qualitat. Menys és més. Menys quantitat i més qualitat, sempre. I d'aquests criteris, doncs, n'hauríem de tenir 3 o 4 criteris, d'acord? De les específiques. Després hauria de treballar una competència transversal, també. Per tant, al final, seria una més de cada. I per últim, ve la part dels sabers. Sí? Molt important. Els sabers, el procés és molt semblant al que han fet abans amb els criteris d'avaluació. Normalment els sabers van per blocs, bloc 1.1, bloc 1.2, el número el poso jo perquè m'ajuda a organitzar-me, i aquí els he de repartir entre 5è i 6è. Sí? A partir d'aquí he de dir a quin SA treballo, l'SA 5, a la 2, no ho treballo, a la 2 i la 5, entre d'altres, aquests no els treballo. Okay? I aquí el sabers té una diferència, que el saber no és només copiar-pegar. El saber requereix una adaptació, okay? Millor dit, una contextualització. És a dir, copio el saber, però puc eliminar del saber allò que jo no faig. Tot allò que va tan vermell és perquè jo no ho faig, ho elimino. Jo va tan vermell perquè ho veieu, però ho esborraria. Puc copiar el saber i dir, ostres, però és que d'aquest saber, a més, jo també faig això. I això en verd ho he afegit jo, que és un aspecte concret de la meva SEA. Puc copiar el saber i eliminar el que no faig i afegir el que sí que faig. D'acord? Per tant, els sabers també s'han de prioritzar, s'han de relacionar amb la SA i s'han de contextualitzar, és a dir, els has de concretar, d'acord? Has de seleccionar els 5 o 7 sabers més adients i, sobretot, intenta que siguin de diferents blocs.
Ok? Si el tall d'assignatura té diferents blocs de sabers, és importantíssim treballar-lo de manera variada. Sí? I ara sí, aquesta plantilla segueix agafant forma. Sí? Partim, recordeu, d'aquesta idea competencial a través d'un repte i un producte, la concreció de competències transversals i vectors claus i la concreció dels elements curriculars. I el repte ja va per molt bon camí i aquí ara vindria una de les fases més complexes on hi dedico pràcticament una hora i mitja a explicar com redactar bons objectius d'aprenentatge. Nous webinars, noves formacions, noves opcions, és com redactar una SA, els objectius, els criteris i la gradació i els seus instruments d'avaluació. És a dir, com passar a la sessió 2 amb una redacció totalment acurada d'objectius coherents per complexitat, amb uns criteris ben seqüenciats i amb una concreció d'instruments d'avaluació adients per la teva programació. Aquest nou webinar explico i dono detalls exemplificats de diverses assignatures. De fet, us comparteixo 3 situacions d'aprenentatges de 3 companys que han tret més d'un 9,8, 9,89, 9,91 i un 10 de diferents assignatures perquè et pugui inspirar, de català, de mates i de medi, d'acord? I amb aquestes noves sessions us explico tot el que queda de la SA, com aplicar les metodologies actives, aprenentatge basat en problemes, projectes, capses d'aprenentatge, racons, sí? I com detallar tots i cada un d'aquests elements. Però important, no només t'explico com redactar una activitat inicial, sí? Sinó que t'explico en detall com ho has de presentar, com ho has de redactar, com plantejar els annexes, quins instruments d'avaluació has d'utilitzar, sí? Ho he posat més endavant. En qüestió, si vols anar un pas més enllà, de fet això ara ja ho he d'actualitzar, oposicions 2027, sí? Perquè avui és la primera edició que faig del 2026, però si vas a per les opos, tinc el curs que necessites. Un curs per especialitats, cada especialitat té el seu propi Classroom per treballar-ho tot. Sí? Tinc tropecientos, és a dir, són ja més de 500 comentaris de testimonis. Bruno, penso que m'ha anat força bé, gràcies pels teus consells, per la teva d'impartir les classes i per la passió que hi fiques. Ara toca gaudir de l'estiu. Sí, Good Morning vaig fer la defensa i va anar molt bé, els va encantar el tòpic dels refugiats i de les xapes del posto de Lleida. Sí, espero que tu també facis el curs i em puguis donar un bon feedback de lo bé que t'ha anat. En qüestió, et plantejo un curs que són 10 sessions. Lo d'avui és una petita part de la sessió 2, sí? On tens més complements. Però en qüestió tindries 10 sessions on t'ensenyo a programar, a utilitzar el currículum, a crear situacions d'aprenentatge completes, a aplicar la metodologia, a treballar una programació completa, les 70 pàgines, l'atenció inclusiva, l'avaluació i a preparar en aquest cas com destacar, com crear els supòsits i com crear un bon temari. Són 10 formacions que, a més, els que us esteu apuntant ara, us estic regalant unes masterclass extras, com utilitzar la IA per a millorar l'SA, tècniques d'estudi, maquetació i exemples de fil conductor. Al curs tens l'exemples complets de programacions ja fetes, explicades per mi i analitzades per mi. Bueno, de fet, programacions de 10, O sigui, programacions que vam aplicar l'any passat i l'altre, que han arribat a l'excel·lència i que et podran inspirar. Exemples per diferents especialitats, recursos, exemples de cada punt i, sobretot, molt important, jo estic a l'altre costat. Via mail i WhatsApp et puc ajudar en tot el que necessitis. Sí? És un curs que té un cost de 450 euros. Val? Ara mateix, si us apunteu d'aquí al diumenge, teniu l'accés directe a la formació per 390 euros. 60 euros de descompte amb el codi oposicions. Ara us passaré l'enllaç per si us voleu apuntar. Els que us apunteu durant aquesta setmana, us regalam un webinar per com calcular mèrits, una masterclass de planificació i tècnica d'estudis i una masterclass de maquetació. Ok? Aquest curs tens accés durant 2 anys a totes les actualitzacions. Vale? És el curs que vam fer de setembre a desembre i que el pròxim setembre tornarà a començar. Per tant, si tu vols començar ja de ja, de fet, avui ja has fet un gran pas i has marcat una gran diferència competitiva. I si vols començar el curs ja de ja, tindries accés a l'últim Classroom que vam acabar aquest desembre. D'acord? I et convidaria a la nova edició que farem al setembre per poder refrescar o complementar el que tinguis. Ok? És l'edició número 11, començarem l'edició 12, és a dir, donaria accés a l'edició 11 que està super millorada. Vale? De fet, no estàs sola. Estic jo a l'altre costat via mail i WhatsApp per ajudar-te en tot el que calgui i sempre que ho necessitis pots fer tantes tutories com vulguis. Vale? Aquestes tenen un cost addicional, les tutories, l'assessorament no, però les tutories tenen un cost addicional de 50 euros. Vale? L'altra opció és, si només vols fer la SA i no tot el curs d'Opos, tens el curs de creació de situacions d'aprenentatge pas a pas.
val? És un curs homologat pel departament de 40 hores, al teu ritme, el pots fer ara al febrer, al març, a l'abril, el mes que tu vulguis, dura un mes, val? I el preu del curs homologat que et acredita 40 hores de formació contínua té un cost de 175 euros. Ara, d'aquí el diumenge, té el cost de 115 euros. Tens una oferta també de 60 euros amb el codi de situació d'aprenentatge. Vale? És a dir, si has d'anar per les OPOs i necessites crèdits, aquesta és la millor manera, perquè t'ensenyo a programar i alhora t'emportes crèdits i a un preu irrisori. Sí? Ara mateix tenim un preu de promoció molt, molt bo. Val? I, per altra banda, si vols anar per les OPOs i t'hi vols posar ja i ja començar a agafar avantatge competitiva, és la millor opció que et puc donar. Accés immediat a la plataforma del curs per posar-t'hi ja de ja. Sí? En qüestió, us havia preparat per ensenyar-vos, per inscriure-vos al curs d'oposicions, val? És posar la teva especialitat, primària, secundària, FP, PT, orientació educativa, val? Infantil també té el seu, té un curs específic, val? Però si jo vull el de primària d'accés immediat, asíncron, l'afegeixo a la cistella, vale? Aquest no és el que vull fer. I aquí poseu el codi oposicions i us hauria de sortir menys 60 euros. ¿Vale? Per 390 euros tindries en aquest cas el curs. Ok? I el mateix, creació de situacions d'aprenentatge pas a pas, posaria l'opció del febrer o del març, ja el vull fer el març, sí? Entro al curs, ¿vale? Hauria d'eliminar l'altre, primària, això mateix, i així us el certificaria i aquí hauria de posar situació aprenentatge. Ho he posat sense accent, ¿vale? perquè no poseu menys 60 euros a 115 euros. Ok? A tot això, també us compartiré una novetat de les orientacions curriculars del departament, de les diferents assignatures, perquè us pugui inspirar. És aquest document i us explico una miqueta què podríeu treballar. És a dir, dibuixos, murals, esquemes, infografies, us diu, depèn de l'edat, el que es recomana treballar. Vale? Sí? Doncs us comparteixo... Un moment. Checkout no, aquí no, aquesta. Si algú vol, li ha sigut d'ajuda i d'inspiració aquesta sessió i vol dir, ei, jo ja m'hi pos, vaig a per les OPOs, us acabo de posar l'enllaç del curs d'OPOs. Si algú diu, ostres, jo a banda de les OPOs em vull posar les SAs perquè em serviran per tota la vida i això que avanço, també us deixo aquí al xat l'enllaç també al curs d'OPOs amb el codi oposicions. I aquí m'ho poso sense oposicions i amb el codi. Podeu posar la càmera, Situació, aprenentatge. Vinga, va, fiqueu la càmera que us vull veure les cares a tots i a totes. Important, Al curs d'Opos teniu 4 exemples de programacions completes de diferents assignatures. De primària en tenim 2, una de català i una de medi. De secundària tenim una de català i una de matemàtiques. Totes d'excel·lent, O sigui, notes excel·lent. A part de la meva, és a dir, una cinquena, que la meva és la mare, d'acord? Sí? I per altra banda, el més important també és que és durant 2 anys. No és en plan, si aquest any no hi ha OPOs, si no les he superades, què passa l'any que ve? No, no. Jo durant 2 anys i excepcionalment, perquè aquest any hi ha algunes especialitats que no hi ha hagut, he habilitat un any extra. Ok? Dubtes, qüestions, preguntes, el que vulgueu. Llanceu. Anna! Espera, que et posa que tu et puguis habilitar. A veure, Mas... Relativament cosa, però vale. Tu mateixa pots activar el micro. Jo no t'escolto. Soc jo o sou vosaltres també? Escolteu? No? No. No t'escoltem. I ara em sentiu? Ara sí. Vale, he tocat una cosa d'aquí que no sé ben bé què és, però... Però ho has fet bé. Vale, abans de res, que moltíssimes gràcies pel teu temps i per aquests webinars que fan, que per mi són or, com tu dius, i m'ajuden molt i també em tranquil·litzen molt pel poc temps que ens queda per les OPOs. Jo et volia fer una Tu consulta. vas aquest any? Tu vas ara aquestes? Jo vaig aquest any, sí. Molt bé, que guai. I clar, es queda res i ja m'estic ofegant, diguéssim, però no passa res. No passa res. Quina especialitat? Matemàtiques, secundària. Vale, super. Sí, però jo ja m'he presentat i no he superat les OPOs.
I per què no t'havies Llavors, apuntat al curs aquesta és la meva abans? segona vegada. Per què no t'havies apuntat abans al meu curs? No em coneixies d'abans o què? Sí, et vaig conèixer, però et vaig conèixer a mig fer. I llavors vaig anar a Ah, provar a veure què passava. I ostres. no va És una acabar d'anar llàstima bé. perquè aquest any, mira, justament aquest any, he agafat a l'Alba com a extra, és a dir, ho dono, el 95% ho dono jo, però sempre venen experts, no? I ve l'Alba, que l'any passat vaig preparar, i va ser la que va treure la millor nota del seu Tribunal de Matemàtiques amb un 9,89 i, evidentment, us explico com ho va fer i us va explicar i he compartit, jo li he pagat, evidentment, la seva programació. Però, bueno, pregunta'm. Vale, jo tinc una programació ja feta, sí, Sí, i la consulta és bastant senzilla, però jo la tinc feta tot amb un calendari, tot marcat, tot mono, tot amb una mateixa cromàtica, tot tal. I el problema que he tingut jo és que mai he arribat a defensar-la. Val? Llavors, aquesta programació, ara trobo que hi ha gent que em diu Anna, no et matis a canviar ni calendaris ni res. Clar, és curs 2024-2025. Hi ha gent que em diu, no, canvia-la per aquest curs. I hi ha gent que em diu, no, perquè la programació ha de ser d'un curs futur. Llavors, amb el temps que em queda penso, uau, si ara he de destinar no sé quants dies a tornar a fer el calendari de nou de 2025-2026, marcar dies festius, dies que no, sessions, que si ho he no, de fer ho faig, però clar, penso, uau, és a dir, has de posar, pots programar o aquest any o futur, no pots programar el passat, això segur, va passar. vale? Vale. Això és seguríssim, però per altra banda, jo no li dedicaria més que 10 segons. És a dir, anar on posa 24-25 i posar directament 25-26. No s'hi fixaran amb els dies. És a dir, no només té que el professor de matemàtiques el primer que mirarà és si el teu calendari és el... Vinga, va. El que sí que veurà és que si posa 24-25 li xirriarà i, per tant, Vale, això no ho veurà amb bons ulls. Vale? Però sí, vale, és a dir, sempre... De fet, el programa, el concepte programar és pensar per anticipat, d'acord? Per tant, no té cap vale, sentit que sigui una programació antiga. Okay? Ara mateix l'he dit Pareto, que és el 20% de l'esforç t'ha de repercutir el 80%. Un 20% és 2 segons de canviar el número, ¿vale? Si tinguessis més temps, ja et diria una altra cosa, ¿vale? Però ara mateix no s'hi fixarà en aquest detall. Jo t'ho dic jo. 100%, posa-lo amb el foc. ¿Vale? Però vale, sí, posa vale, 25-26, això sí. vale, perfecte. ¿Vale? Gràcies. I a nivell de currículum, de normativa, jo el vaig convertir, el vaig crear el meu, i posa la normativa del calendari d'aquest any, tot i que no sigui el calendari. Això no ho veurà, és a dir, és molt difícil que s'hi vagin a fixar. Vale? Vale, perfecte. Gràcies. Vinga, ànim, per aquesta recta final, Gràcies. forces. Mireia. Vale, hola Bruno. Mira, jo el que et volia comentar, bueno, t'he posat un comentari allà, però no sé si l'has Ah, vist. ara ho llegiré, tens raó, que no me'ls he mirat, perquè m'he ficat Bueno, no directament. passa res, t'ho dic, no hi ha Vale. problema. És per saber si pots tornar a posar la taula que has posat, la taula resum, on es veu totes les CCA amb les competències específiques i les transversals, per no fer-nos allà un lío, saps? Vale, mira. De fet, aquesta taula resum és un dels punts diferencials, ja t'ho dic, pel meu grup d'oposicions, ¿vale? Vinga a dir que val la pena, ok? En aquest cas, tu tens un exemple, al nostre curs posem un exemple de cada assignatura, ¿vale? Però així et Sí, jo ja comparteixo. vaig fer el curs del setembre a desembre aquest any. Ah, vale, doncs tu tens, si Sí, això ho sí, però és tens. una mica per recordar, saps? I no... Ah, vale. I ara que et tinc aquí, dic... Vale. Pues sí, si el vas fer, tu tens. Vale? I Vale. teniu vàries. De fet, teniu això, la de l'Alba de Matemàtiques, la del Diego de Català, vale? Que són les... Cada any, jo intento això, posar-vos nous exemples dels qui cada any treuen pues, la millor nota. Aquesta graella és clau, vale? O sigui, per mi és super significativa Vale, ja perquè està, que em fa treballar li amb les demostres hores. al tribunal això, no? De que, ei, que estic treballant totes les competències, perquè recordeu, s'han de treballar totes, no tots els criteris, és diferent, vale? Els criteris es seqüencien, es diu, es reparteixen i prioritzen, però les competències totes. Anna Pujols, les 9 competències de matemàtiques s'han de treballar totes, d'acord? Si és Vale. a quart, és una putada, perdoneu l'expressió, perquè has de treballar tots els criteris. Si és primer, segon o tercer, tens l'opció de treballar, jo sempre dic, hauríeu de treballar aproximadament del 40 i el 50%. Però com? Hauria de ser el 33, no? Perquè si som 3 cursos ja, però lo normal és que hi hagi un 10 o un 15% de criteris d'avaluació que, per la seva rellevància, s'han de treballar més d'un any. D'acord? Sí? Ho dic perquè tingueu Vale. això en compte,
El mateix, en aquest cas he posat l'exemple de matemàtiques de secundària perquè es reparteixen de primer, tercer de l'ESO o quart de l'ESO. Quart de l'ESO no hi ha altre, tots. De primer, tercer els puc repartir. Els que som de primària es reparteixen per cicles, d'acord? Però no us quedeu amb el concepte ja que he de repartir i de fer el 50%. Si tens 22 criteris d'avaluació, el meu consell és que en treballis 12, no 10, o 11, sí? O 13, eh? Per què? Perquè jo sempre recomano que hi hagin 2 i fins i tot 3 criteris, sí? Aquells que tu dius, uau, és que aquest per la filosofia del meu centre, per exemple, de llengua, interculturalitat, estic en un centre de màxima complexitat, la competència 1 de llengua, catalana i castellana, és super poc útil, és a dir, poc habitual treballar la competència 1. Interculturalitat, diversitat lingüística. Però què passa? Que si el meu centre és un centre de màxima complexitat, que treballi aquesta competència 2 vegades, no una, sinó 2 vegades, i a més veureu que el criteri d'avaluació es treballa els 2 cursos. Per què? Perquè són aquests detalls que fan que la teva proposta sigui la casa de l'arbre. D'acord? És a dir, fer petites coses que destaquin per ser diferents, el primer que fa el tribunal dirà, ostres, aquesta competència, com és que la treballa tant? Sí? I pot ser una arma de doble fil, eh? Com és que la treballa tant? Algo està malament o té algo singular? Si ets capaç de donar visibilitat a lo singular, aporta valor a la programació. En canvi, si treballes de manera reiterada la competència d'expressió oral i tu dius, ostres, però i la part escrita? I la part de comprensió lectora? Sí? El mateix. Jo si hagués de fer una proposta de català, potenciaria molt, molt la competència lectora. Per què? Perquè és que PISA ens està donant pel clatell. O sigui, any rere any ens estem enfonsant de comprensió lectora. A part, les competències bàsiques ens estan demostrant que el nivell de comprensió del nostre alumne és cada vegada més baix. A part, a l'Instagram, al YouTube i les frases curtes fan que cada cop el nivell d'atenció sigui més baix. Doncs, de manera singular, aquesta programació, perquè és la casa de l'arbre, és una programació que va a l'excel·lència, té en compte aquests detalls. Sí? Per això, aquesta competència de comprensió lectora, que tal vegada la normal seria treballar-la a una o dues SAs, a la meva programació surt 4 cops. 4 cops. I el tribunal dirà, ui, 4 cops, que estrany, no? Sí, que estrany no, és que és una necessitat. Vale? Ho dic perquè, i això és el punt diferencial amb el meu suport, la Lia diu, també serveix per anglès? Sí, per anglès també teniu exemples de plantilles en anglès, teniu exemples d'instruments en anglès, teniu l'Anabel, que és la meva mà dreta, que va ser exmembre del Tribunal d'Anglès i també us fa una masterclass, vale? És per totes les assignatures i ja us dic, al final, de 500 opositors que ho han fet molt bé, els cracs, els que destaquen i els que tenen aquesta vocació d'ensenyar, els agafo, els contracto, preparem junts algunes sessions i us les comparteixo. D'acord? És a dir, aquesta formació, els que ja hi sou dintre, ja sabeu que us vaig afegint noves sessions, nous materials, no us faig pagar res, la Mireia ara ja està aquí. Quin any vas apuntar, Mireia? Vaig fer-ho ara al setembre, Vale, pensant que hi havia no posar el 26 vale, i al veus? final no. Bueno, Però però... bueno, millor, perquè si no, una feinada que no em dona ni temps. Total, és que la gent em deia, Bruno, m'hi poso ja o m'ho poso que al setembre? Dic, per això he fet aquesta versió No, express, comenceu ja perquè el temps arriba, sembla que queda molt i no queda tant. No Total. queda tant. Jo per això he donat aquesta opció express d'accés immediat i que el pròxim setembre, quan tornem a començar, doncs, es puguin reenganxar. Vale? Sí. Però sobretot això, vull que veieu que... Dos coses, vale? Una, que no ens podem permetre una programació plana, sense caràcter, que no sigui transgressora. Vale? Més que res perquè unes oposicions no es tracta de fer-ho bé. Bueno, no es tracta només de fer-ho bé, sí que es tracta de fer-ho bé. Es tracta també de destacar, d'acord? I només són amb aquests detalls, amb aquestes peculiaritats, amb aquestes pepites d'or que diem, que és quan podem anar un pas més enllà. Vale? I per això jo sóc tan ferma i tan de dir que ara més que mai és indispensable una preparació extraordinària. Perquè programacions base i programacions bones, per sort o per desgràcia, les tindrà tothom. Perquè ChatGPT fa molt bona feina. Sí? Fa molt bona feina. Per això, per sortir de la mitjana i destacar,
sí? Necessiteu friquis com nosaltres. No són molts, de fet, crec que hi ha pocs, que es dediquin exclusivament a la preparació com jo. Vale? Ho dic per què? Perquè som els que podem anar un pas més enllà, que és el que heu d'anar vosaltres. I jo ho entenc, que vosaltres teniu moltes variables, moltes treballeu, i jo la meva feina és treballar per vosaltres. Sí? I ja ho sabeu que a través de la tutorització, resolució de dubtes, sempre busquem aquell punt diferencial. Avui us he donat aquest exemple, no?, de com la comprensió lectora pot ser un pilar, pot ser un puntal. Sí? Evidentment, les matemàtiques, la resolució de problemes. Sí? Hauria de ser un concepte vertical, transversal, sí? Competencial, ¿vale? O sea, per mi l'ABP, l'avantatge basat en problemes, hauria de ser la base de tota l'assignatura de matemàtiques. Sí? Ok, l'ABP, l'aprenentatge basat en projectes també, d'acord? Perquè les matemàtiques no es quedin només enraigades aquí, puguin teixir des de geografia i història, per anàlisi estadístic de diferents aspectes socioculturals, i et dona molta informació, des de física i química, ja ho sabem que tot l'àmbit científic, la recopilació de dades i la seva utilització requereix de matemàtiques, des de l'art, la música són matemàtiques, sí? Ara funciona molt bé les matemàtiques a través de l'art. No és tot art, però el David Bueno, el gran referent en neuroeducació, val? Amb l'última obra d'art, que és una obra d'art, que és L'art d'educar, mai millor dit, sí? És el best-seller. Mai una obra d'educació havia sigut best-seller durant 6 mesos consecutius des que l'ha tret, val? És una cosa excepcional, és a dir, l'heu de llegir ja, no per aquestes opos, sinó perquè és pura inspiració, val? Insisteix, representa, justifica, i en base a l'evidència científica, com l'art, sí? Pot ser, sí, la gran font de l'aprenentatge. I les matemàtiques és un altre exemple, No vull dir amb això, ara no et vull liar, Anna, perquè tens poc temps, però si poguessis ficar art i resolució de problemes, seria clau, ¿vale? I així ja per últim, la metodologia que no pot faltar, no entra l'aprenentatge cooperatiu, que evidentment és un mecanisme dur que hi ha de ser sí o sí, és sempre que pugueu, no a totes perquè no seria realista, sí? Però almenys una per trimestre, l'aprenentatge servei. Sí? Bàsicament perquè si la competència li hem de donar significat i utilitat a allò que fem, aplicar-ho a un servei a la comunitat, a un servei a la gent gran, per exemple, la de matemàtiques que va explicar l'Alba, la qual va treure un 9 en 89, era un servei als pagesos del Delta de l'Ebre. Vale? Sí? Aleshores, clar, feia un anàlisi estadístic del delta a nivell de cabdal, densitat, densitat de... com es diu això? Salinitat, perdoneu, val? Perquè ja sabeu que el delta al final és un abocador entre el mar Mediterrani i el riu, no? Aleshores, per utilitzar aquest conreu, feien un estudi estadístic, un estudi d'inclinacions, a través de la teoria del cosinus i del seno per veure les distàncies. Bueno, era, anem a dir, una anada d'olla a nivell científic, però era donar sentit a lo que feien des de les matemàtiques. Vale? Sí? I mira, aprofitant que estic aquí davant, vale? Et volia fer una altra pregunta. Jo, per exemple, amb una de les CSAs, vale? Bueno, amb una no, a la meva classe, tinc una nena que té... Jo sóc de primària i estic fent tercer de medi. Té una discapacitat visual lleu. Llavors, a les activitats que faig, si per exemple els hi dono una fitxa i amb ella jo ho poso que les tinc adaptades, a l'annex hauria de fer aquesta fitxa i ensenyar-la o no caldria? Adaptades que es refereix a nivell de tamany, visibilitat, Sí, o etc. per exemple li faig en majúscules i als altres no, o la lletra més gran, o amb negreta. És que això no és una mesura intensiva, és una mesura universal, d'acord? Perquè això, lo guai, és que aquest recurs hi haurà alumnes que també es podran beneficiar. Un alumne amb TDA que li costa focalitzar-se, que li hagis posat així ja li pot ajudar. Un alumne que té un ritme de treball més lent, que l'ajudis a alliberar la memòria de treball,
que és la memòria que utilitzam per poder focalitzar-nos en els aspectes claus i que com més expert i més experimentat, més fàcil ho tens de rebre i de filtrar, tu li estàs donant aquesta ajuda. Per tant, punt número 1, això no és una mesura intensiva, sinó és una mesura universal. Punt número 2, jo sí que recomano, a mode d'exemple, posar alguna. És a dir, posar el No a recurs... totes les CCAs, perquè sabem que No, no, aquesta no, nena no. estarà tot el curs amb mi. No, que va, ni molt menys, però posar un exemple o d'un annexe, és a dir, posar l'annex en horitzontal, fitxa normal, fitxa adaptada, fitxa normal i fitxa adaptada de dues sessions diferents i ja està. Per què? Perquè quan tu expliquis, com podeu veure aquí l'exemple, tenim el format normal i el format enfatitzat, ja sigui per tamany, per focalitzar paraules clau, subratllat, etc. Que també utilitzant no només es beneficiarà a la nena a la dificultat o a la ceguesa lleu, sinó és que, com ja sabeu, tenim dos alumnes en TDAH i dintre de dels normotipos que tenim a l'aula, tenim alumnes que tenen molta dificultat a nivell de lecto i també els hi servirà aquest recurs. Per tant, clar, tu quan ho expliques, ja sabeu que, i això aquí és un curs que faré d'aquí molt poquet, el curs d'exposició i defensa, una imatge val més que 1.000 paraules. No és només el que dius, si a sobre ho pots exemplificar, es multiplica per 10, d'acord? Què passa? Però que aquest per 10 hi ha d'haver un equilibri, perquè per 10 de coses que no he pogut explicar perquè m'he quedat sense temps, és 0, d'acord? Ja. Diguem-ne, que de cada apartat al curs d'exposició us dic el temps que dedicar i els exemples que podríeu dir. Què passa? Que si tu vols ensenyar més exemples, perfecte, però només tenies un minut i tu n'has dedicat 3. Sí, ho has explicat de conya, però aquests 2 minuts que t'has passat els estàs restant d'altres apartats, que no el tindràs. Per tant, passes de poder explicar bé l'apartat a explicar-lo malament. Per tant, de poder tenir un 10 o poder tenir un 0 d'aquell apartat. No és un 0 de l'exposició. D'acord? Per tant, posar i ensenyar recursos sí, de manera puntual aporta molt valor, tot mai. D'acord? Sí? Per tant, És que aquí dic, està si la... tinc 6 situacions d'aprenentatge, la nena està amb mi tot el curs. Llavors, si a totes les sessions que faig he de posar la fitxa normal i l'adaptada d'annexa, és que és un munt d'espai i una feinada i un de tot. No, de totes no. De fet, ja, com t'he comentat, seria de les 4 SA que defensaries, ni tan sol de les 6, de les 4 que defensaries, perquè ja sabeu que de les 6, 2 les podeu descartar perquè surten 3 boles, d'acord? Per estadística només n'has de preparar en profunditat 4. Les altres 2, ni un sol annex, és a dir, no invertiria ni temps ni espai, d'acord? Però d'aquestes 4, jo diria, dedica una pàgina, una única de dir aquest recurs, exemple i exemple, 2 recursos, és a dir, invertir 4 pàgines de les 20, però Vale. ni més que això. I si m'apures, aquestes 4 pàgines, dividir-les entre 2, fer-les més petites i invertir només 2 annexes. I el dia de la realitat, portar impresa l'exemple i poder ensenyar. Mireu, aquesta és la plantilla. De fet, mira, ara ho estic pensant en veu alta, sí? De fet, jo faria el normal i l'adaptat, sí? A veure, a nivell de despesa energètica és una aliada, però dona-li les dues opcions, és a dir, dona-li les dues versions a l'alumnat, que cada un decideixi. M'explico? Sí? Ho dic que és una aliada perquè al final estàs malgastant, no? La tinta per l'espai que no utilitzis, però per què no? Per què no? D'acord? A nivell pràctic que fem a l'aula, no? Imprimim 2 i que cada un decideixi, ¿vale? Però per mi això, vulguis o no, pot generar, i a nivell pràctic, genera desigualtats, i és així. Val? Perquè de l'altra manera ja es veu que agafes tu o que fas tu a l'altre. I per sort o per desgràcia som molt... la comparació és intrínseca a la persona humana, aleshores, per què generar aquest moment, no? Que de fet, i és així, els xulitos o xulites o els que per jo vull lo difícil tal, per aquesta actitud doncs no es podran beneficiar d'un material més acord amb el que necessiten. Vale? I això m'he donat compte molt ja més a nivell pràctic, no a nivell d'opos, us ho dic més a nivell pràctic, que te n'adones compte de que moltes vegades decideixen lo difícil pel fet de voler demostrar X coses.
Vale? I o també, si no, a classe moltes vegades quan li dones l'adaptat a aquella persona que ho necessita, també comencen a preguntar i per què li dones a ell aquest full i per què no sé què? O sigui que sí que passa a l'aula. 100%, 100%. Per això Sí, jo intento això. És a dir, he arribat a un punt que la meva... Igualment, que això es pot treballar, és a dir, es pot explicar, perquè no tots tenim les mateixes capacitats, ni les mateixes dificultats. Això es pot treballar a l'aula, evidentment. Però per què no, no? És a dir, quin problema hi ha? O ja donar-li els 2 fulls i tu elegeix, no? Per no malgastar el full, però ja és més com una reflexió personal a nivell de gestió d'aula. Vale? sí. Vale, doncs moltes gràcies. De res. I llegeixo un moment les preguntes, que no s'ha llegit. He de marxar, no sé si podeu mateix, estic amb una dona. Després us enviaré, vale? FP tinc un mòdul específic, una masterclass específica, que veig que heu preguntat, però FP d'educació física no hi ha, heu de fer secundària. Vale? Hi ha una altra especialitat, però educació física no existeix com a tal. Infantil, vale? Tinc una masterclass específica d'infantil. Si voleu que us enviï aquesta gravació, també us l'enviaré. Val? Perquè dono exemples, en aquest cas, de P3, P4 i P5. Vale? Si no estic treballant de cap a Insti, simplement m'invento l'horari i el context. Sí, efectivament, efectivament. Us inventeu el calendari com vulgueu. Vale? A infantil la plantilla, evidentment, no només treballem competències, sinó que ho desglosem amb els 4 eixos. Val? Si algú d'infantil us ho compartiré. Mako, acabaré de veure preguntes quan passis el vídeo. Gràcies per tot. De res, Mònica. Bueno, ja no hi és. Si m'escoltes en diferit. També serveix per primària, infantil, anglès. Sí, 100%. Vale? Els webinars, o els faràs, no, els webinars són de pagament i d'accés immediat. Vale? Els webinars és una plataforma que us acreditem amb el departament i podeu fer vosaltres el curs durant el mes, el temps que vulgueu. Són 4 vídeos d'1 hora i mitja, una miqueta més llarg que el d'avui, vale? I amb plantilles d'exemple i plantilles perquè creeu la vostra i jo us doni el feedback. No puc activar el micro, he de marxar, vale? Gràcies, he pogut tenir unes totes. Educació física secundària? Sí, 100%, 100%, Mireia. De fet, jo tinc les meves 2 places són de primària i de secundària d'educació física, Tot i això, curiosament, pràcticament formo més gent que no són d'educació física que d'educació física, vale? Però que cap problema ni un. Teniu de totes les especialitats, de fet. Infantil, recomanes que calendaritzeu les SEAs també durant la primera setmana de setembre, Nadal i juny? A infantil us compartiré la calendarització que fem, vale? Perquè, per exemple, a 3 anys, la primera setmana és la setmana d'adaptació i fan molt poquetes hores. També solem restar setmanes especials, com deia, la de Nadal, Castanyada, entre d'altres. Vale? Jo això sí que ho trauria perquè a infantil ens volquem molt a les festivitats. Ei, cuidado, que pots fer una SA aprofitant la castanyera, que de fet a mi em sembla brutal. Val? Doncs ara sí, superprofes, espero que la sessió us hagi sigut d'ajuda i d'inspiració. Els que aneu per les opos ja d'allà, que us queda menys d'un meset, moltes forces. Els que aneu cap al 2017, no us dormiu en els laurels, sí, que ja ho sabeu, estic segur que l'Anna Pujols, si li diguessin tens un any més, pegaria vols d'alegria, val? Però teniu vosaltres un any més, si comenceu d'aquí un any només tindreu un mes. M'explico? Sí? Així que us animo a això, teniu l'opció d'aquest curs immediat, teniu l'opció de la masterclass, sí? Però sigui com sigui, comenceu. La plaça no us espera, sou vosaltres que heu d'anar per ella. I si jo us puc acompanyar, estaré encantat. Vale? Així que, a reveure, superprofes, ens veiem en una altra ocasió. Adeu, adeu. Ens veiem.